Bé, ara com podeu veure sí que ja està l'Orfeó i de Conenga aquí dalt i per tant interpretarem conjuntament amb la nostra banda la sardana Maria de les Trenes del mestre Joan Saderra i arranjada per a banda pel nostre director. Però abans d'interpretar conjuntament la darrera peça volem fer entrega a la directora de l'Orfeó i de Conenga d'un ram de flors que volem fer extensiu a tots els cantaires pel seu esforç i dedicació. Thank you.
no voldríem finalitzar aquest concert sense fer-ho com és de costum a la nostra banda, cridant tots junts i ben fort un visca Santa Cecília! Visca! Moltes gràcies per la vostra presència i fins una propera ocasió. Sí, me comenten des de l'organització que aquí davant ara hi ha unes taules muntades on se farà un petit refrigeri. Vale, no, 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 no,